Illa ha volgut deixar clar que arribarà al fons dels escàndols que ha generat la dgaia, més enllà que també ha volgut lloar la tasca dels seus treballadors. Davant la queixa social i política, el president ha garantit solucions i refundar l'organisme. El govern que presideixo arribarà fins al final, a la dgaia. Fins al final. Caigui qui caigui, peti qui peti. Vostè ha transformat alguna organització alguna vegada? Ho ha fet? És molt difícil, però el que no ens poden demanar és que fem en 10 minuts el que no s'ha fet en una dècada. Les explicacions del govern sobre la dgaia no acaben de convèncer l'oposició, que no ha estalviat retrets. Junts treballarem per arribar fins al fons de la qüestió amb celeritat i amb transparència. La seva normalitat, president, es el silenci y es intolerable. Consellera, yo le recuerdo que usted lleva 9 meses en el cargo y hasta que no se ha visto acorralada con todos estos casos que, insisto, estamos conociendo, usted no ha anunciado la refundación de la dgaia. Unos hechos, por desgracia, que no es la primera vez que ocurren bajo un gobierno socialista, porque cuando ponemos en una misma ecuación Partido Socialista y tutela de menores es garantía d'escàndalos. El Parlament crearà els pròxims dies una comissió d'investigació per esbrinar els fets.